després a la 1:30 i després a les 2:30, perquè són moltíssimes i han d'arribar a tots els jocs. El que veuen ara en aquests moments, el Benacantil, el Castell de Santa Bàrbara, està a fosques, però deixarà d'estar-ho d'ací només uns minuts. Concretament, 2 minuts queden per a que dispare puntualment Reyes Martí i comença a cremar primer la foguera infantil en recerca del foc, aquest foc purificador que tant ens encanta als mediterranis, i després, acte seguit, amb una altra mirada, una foguera de Pedro Espadero, amb un pressupost de 98.800 euros, amb 14 escenes i 30 ninots que deixaran d'existir d'ací no res i que ja quedaran només en el nostre record. La Gran Palmera, us recorde, que il·lumina el cel d'Alacant i que és l'avís per a botar foc amb aquesta pirotècnia sirvent que farà la traca que encenga estos monuments que reviuran a cendra. Veurem en quant de temps i ho comentarem en directe al costat de la meva amiga Carolina, que ja es troba en estos moments arribant a este lloc de comentaristes per a comentar cada minut del que passa esta nit. Per cert, que esta foguera oficial que estem veient ha tingut un accés inclusiu, que volen que siga la norma a partir d'ara. Un itinerari accessible, amb audioguies i vídeos en llengua de signes perquè siga per tots. I això significa que ahí està la Gran Palmera de Reyes Martí. Que veiem ara en aquests moments, que la Palmera és l'alcalde d'Alacant, Luis Barcala, amb Noelia i amb Isabel. I la veritat és que, Carolina, bona nit de nou. Ferran, què tal? Ja trobava a faltar. Estic patint per veure la cara de Noelia. Noelia ja estava emocionada fa un rato, imagina't ahir a l'eixir al balcó de l'Ajuntament, al veure de nou les fogueres de a prop i saber que falten escassos minuts, en concret cap per a que creme de fet, es passa un minut, són les 12 i un minut per a que creme la foguera que tant han admirat estos dies, no? Mireu com entrellacen els braços de les fogueres d'Alacant. Ja l'han trobat, ja està així, buscant el foc perdut, és el lema d'esta foguera que representa els més menuts de tota l'Alacantí, signada per Sergio Gómez. 20.800 euros a costa d'esta al·legoria a la perpetuïtat del foc. Ja fa 4 anys que Gómez s'encarrega de la foguera municipal infantil. La foguera infantil són principalment 2 xiquets, Nico i Nati, que buscant el foc han acabat trobant. L'han buscat per tota la ciutat d'Alacant per a seguir en aquesta tradició, perquè les fogueres no són res sense el foc i no són res sense l'aigua. L'aigua que estem esperant. No sé, així, Carolina, un servidor i tants alacantins i alacantines que es troben des de la plaça de l'Ajuntament, esperem, a parts iguals podríem dir, les flames purificadores que ja estan enceses, com l'aigua de la banyà.
Va desapareixent sota les flames a poc, la foguera infantil i, com veieu, en paral·lel, com hem vist, allà estava el camió de bombers, que ja d'ací poquet començarà a refrescar amb l'aigua de les mànegues al públic, que s'ha concentrat per a veure de a prop la cremar. Eren moltíssimes les persones, centenars, totes les que caben. Totes les que perquè, caben clar, en esta el plaça. perímetre de seguretat és tan gran que en caben en els carrers colindants a la plaça de l'Ajuntament i esperen eixa crema i, com no, eixa tradicional banyar que la gent espera quasi amb tanta il·lusió com espera el foc. I per això estem nosaltres, tota la gent que no ha pogut vindre a la plaça, estem en A.Mediapuntes en el web. Perquè com a casa en ningun lloc. Tu saps que la primera filera de públic suporta fins a 60 graus? Això és un infern. Això està demanant ja crits. Aigua! L'aigua que cau com una benedicció sobre la gent present. Hem viscut una jornada, uns dies molt calorosos. Este cap de setmana s'han disparat els termòmetres. S'han enfilat fins als 35, entre 35 i 38 graus. Temperatures de... És que ja no podem dir de l'agost, perquè igual cauen en juny, que cauen en juliol, que cauen en agost. Estem acostumant ja, eh? Ja ens estem acostumant a esta la setmana que ve, sequera. que els nostres companys de l'oratge ja ens han avisat de que anem a tindre temperatures molt altes. No tantes, crec, com les que estem vivint en aquests moments en la plaça de l'Ajuntament, tot i que si no ens trobem en esta foguera, Alacant està gaudint en aquests moments de 22 graus, que és una temperatura genial per a passejar per una ciutat que en cada racó trobes una foguera, les fogueres que comencen a consumir-se, un racó, una barraca, una festa, una rebel·la. Alacant, de veres que ha valgut molt la pena viure estos dies la seva festa al costat, una ciutat que viu 24 hores al dia completament, activitat rere activitat. Després de la foguera oficial cremaran les 89 fogueres de la ciutat. 89. Ni més ni menys. En cada raconet d'esta ciutat d'Alacant. A mi m'ha agradat sempre Alacant, Ferran. És ni xicoteta ni gran. Saps allà, amanyoseta? És una ciutat amanyoseta i que, a més, té mar. I, a més, el mar està molt present. En eixa esplanar, no? que pots passejar i veure de tan a prop aquest port magnífic. Eixa foguera especial que damunt d'una plataforma any rere any està allà ben plantada i que enguany sí, hem comentat abans que han patit un ensurt, però escolta, però ja no res cremarà també, té d'especial que està recolzada, no? En el mar. Eixe remat que està allà dins de la foguera, que avui també prendrà foc d'ací uns moments, és una ciutat oberta, és una ciutat que mira al mar, és una ciutat acollidora, que ha batut rècord de turisme enguany, perquè este cada setmana, clar, ha sigut un cada setmana llarg, i per primera vegada el dia de Sant Joan és festiu a la nostra terra. Sí, la veritat és que ha sigut una festa i cal celebrar-ho. Realment és, com dius, la primera vegada que en tota la Comunitat Valenciana, i no només en la província i la ciutat d'Alacant, és festiu. Un canvi que va aprovar la Generalitat i que ha quedat fixat ja en el calendari valencià. La celebració d'esta jornada festiva coincideix amb la celebració d'este gran dia de les fogueres d'Alacant, que enguany, com dius, ha complit la previsió turística. Ha sigut un èxit econòmic per tota la ciutat. Jo crec que han registrat una ocupació del 100%. Mireu, no puc deixar de veure la careta de Noelia, li ha costat moltíssim, no volia encendre esta traca que posava punt i final al monument de tots els xiquets i xiquetes als quals ella representa, però és que és la llei de la flama i això no pot canviar-ho mai. 91 anys de fogueres que portem vivint en esta ciutat i sempre serà així. 91 anys de fogueres i unes fogueres que van innovant, com ens deia la consellera Carolina Pasqual, que van avançant amb els temps. Són unes fogueres avui en dia accessibles. Un dels objectius que volen aconseguir les fogueres en el 2020 és fer una festa accessible per a tots. L'Ajuntament d'Alacant i la Federació de Fogueres han impulsat enguany el concurs de fogueres accessibles per possibilitar les visites de persones amb necessitats especials sensorials o de mobilitat. Precisament una de les grans coses, i és la vessant que menys ens agrada dels monuments i de la festa de les fogueres, és la solidaritat. I en molts monuments d'esta ciutat hem pogut despertar consciències i fer a la gent pensar al voltant de molts problemes en la nostra societat,
Per exemple, la que anem a veure cremar ara, la de Pedro Espadero, és una foguera inclusiva. Ahí estem veient esa traca. Escoltem la traca, comença la gran crema de la foguera municipal. La foguera oficial, amb una altra mirada. La foguera pretén trobar l'altre costat de les coses, veure les coses com són, en realitat, i amb els ulls de la comprensió i l'empatia. És una foguera de temàtica social necessària en aquests moments en els quals la humanitat ha d'erradicar els odis i les incomprensions. Mirarem al costat positiu i l'altre al foc. Este era un dels lletreros que tenia esta foguera municipal, esta foguera que ja està sent pas de les flames. Ja està convertir-se amb una alçada important este any, així en la plaça de l'Ajuntament. Esos ninots que ja estan caiguent a poc. Esta foguera quedarà en no res, en molts pocs minuts. I una foguera, com dèiem abans, desperta consciències, fa pensar, reivindica el paper de la dona en esta societat absolutament, reivindica coses tan necessàries de les quals hem de prendre nota totes i tots, com el diàleg i la comprensió. És una foguera oberta en tots els sentits. És una foguera que comptava, ja comencem a parlar en passat, amb 14 escenes i 30 ninots. Que du per lema amb una altra mirada i que, com hem dit, vol mirar les coses importants de la vida, les coses en el sentit positiu. La foguera oficial ha tingut accés inclusiu i volen que siga norma, itinerari accessible, audioguies i vídeos
en llengua de signes. Com has dit, ens convida a reflexionar. És una foguera que jo crec que el més important, a banda del monument, una alçada important, que està cremant a la perfecció, on han donat importància, sobretot en la part baixa de la foguera, a les varetes. I també utilitzant les noves tecnologies, perquè el treball de l'artista foguerer ha evolucionat molt en els últims anys, i ara Pedro Espadero, per exemple, ha pogut dissenyar esta en 3 dimensions i després veure-la feta realitat amb varetes i altres materials. De fet, aquestes varetes que estem veient, que són en aquests moments una gran flama que està envaint i que està pujant la temperatura molt en esta plaça de l'Ajuntament. Està cremant a la perfecció i ja hem vist quasi a l'alçada de la foguera, de les flames, com s'alçaven també aquestes mànegues dels bombers i com l'aigua també alcança les flames més altes. I les llàgrimes de Noelia, que podrien ajudar en aquests moments a apagar un poc el foc d'estos grans monuments de Noelia, d'Isabel i de la resta de les dames, és inevitable. I la de molts alacantins i alacantines que en aquests moments estan contents, però per una altra banda ploren perquè avui és el punt i final d'esta gran Però festa de com les diu el fogueres. lema d'esta foguera, hi ha que mirar la part positiva, i és que demà torna a començar l'any de les fogueres 2020. Podríem dir que demà comencen les fogueres 2020? Chupito d'Herberó! Això és un guinyo, benvolguts espectadors, espectadores, al moment de la crema, també, de les falles que vam tindre el plaer, Ferran i jo, de presentar des de l'Ajuntament de València. I cada vegada que dèiem, perquè és que és veritat, és que és un clamor, no?, en esta nit en la que es barreja aquesta tristesa amb l'alegria de començar a partir de demà les fogueres 2020. Pues veiem aquesta broma i aquest xupito. Carolina, podem fer broma amb nosaltres, podem plorar, podeu expressar els vostres sentiments amb l'etiqueta Fogueres a punt. En sou moltíssims perquè vos estem llegint i la veritat és que hi ha missatges preciosos. Mira, Maresita diu, visca Alacant, la millor terreta del món, digues que sí. La gent vol que llegim, no podem llegir tots els tuits. Bueno, llegeix algun que altre, que siguin amables. Hi ha algun xungo també o no? N'hi ha de tot. Hi ha de tot, clar que sí. En positiu i en negatiu, però nosaltres som inclusius i som com la foguera de Pedro Espadero, amb una altra mirada, i escoltem a tot el món en la televisió pública, els que sí i els que no. Saps del que més m'ha agradat han sigut els ulls de Noelia Vinal. Ha estat simpaticíssima, la bellesa del foc infantil, ja emocionada bastant abans d'esta crema de les fogueres oficials. Noelia Vinal és una xiqueta estupenda que estudia 5è de primària i que de major vol revolucionar, atenció Ferran, tu que fas cuina en el nostre programa a Punt Directe cada dia, vol revolucionar la gastronomia. Però a més és que li agrada dibuixar, ballar, jugar a futbol, escoltar música coreana. És que la música coreana està molt de moda, és molt tendència en aquests moments. Són unes xiques preparadíssimes que han xafat molt fort en aquesta festa. Ho han fet fantàsticament. Isabel, estudiant de criminologia, opositant per a policia local. A partir de demà, imagina que tindrà un poc més de temps per a dedicar a les seues coses, tot i que tenen una agenda molt complicada i molt plena d'activitats durant un any. Mira, a Twitter també hem de dir les queixes d'alguns espectadors que estan en desacord en que el fum siga d'aquest color tan negre degut als materials de la construcció. És un tema que es parla molt en el món dels artistes foguerers. I que molta gent reivindica també que cada vegada tant les fogueres com les falles siguin cada vegada més sostenibles. Bé, poquet a poquet anirem fent camí. Eixe pressupost de 98.800 euros està a punt d'acabar en cendres. Els bombers realitzaran un ferri control perquè les fogueres es cremen sense superar, atenció, Ferran, els 400 graus. Imagina, 400 graus. La crema convertirà en cendres els més de 2,3 milions gastats per les comissions en els monuments més voluminosos de l'última dècada. Els més voluminosos de l'última dècada, enguany, que fan 91 anys de les fogueres de Sant Joan, amb 130 tones de fusta. La primera que es cremarà, la primera que s'està cremant,
que pràcticament ja s'ha cremat és esta foguera oficial. Podem saludar a Josep Raimondo, que es diu que per l'horari de treball, clar, perquè avui és festiu a tota la comunitat, però demà la gent treballa, no he pogut anar a la crema de les fogueres i gràcies a Punt estic veient-ho a casa. Quin servei més necessari ens dona la nostra televisió pública. Gràcies, Josep, per estar ahí. Estaves comentant les flames, la quantitat de fogueres que es cremaran en les pròximes hores. Fins les 5 de la matinada, atenció, més de 600 efectius estan participant en aquests moments ja en el dispositiu de seguretat de la nit de la crema. I hem de donar les gràcies a tots, als bombers, als policies, als jardiners, a la policia local, als voluntaris de protecció civil, perquè tots ells fan que nosaltres puguem gaudir d'aquesta gran festa. A tots aquests 180 bombers que treballaran 20 més que l'any passat en augmentar les necessitats de seguretat, per ser, com dèiem, els monuments més voluminosos. I veient com van de preparats, de ben vestits amb ignífugs, clar, amb cascos que porten un recobriment especial contra les fortes radiacions. Un material ultra resistent, aïllant, que facilita la transpiració i deixa eixir el vapor que genera el cos, impedeix que els entre aigua que llancen per apagar les fogueres, perquè treballen còmodament dins de la incomoditat que suposa, però clar, ells estan preparadíssims. És que casculo seu, no? Que diuen casculo seu. Clar. Any rere any a participar en esta crema, sense ells, òbviament, no hi hauria crema i tampoc hi hauria banyar. No existeix foc sense aigua ni cremar sense banyar. Chupito d'Herbero. Jo crec que el running gag d'esta crema de les fogueres de Sant Joan no són les fogueres 2020, sinó no hi ha cremar sense banyar. Chupito d'Herbero. Mireu l'aigua com està banyant ja de moment la plaça. De moment la plaça, la façana de l'Ajuntament també. Està refrescant els edificis per a causar els menors danys possibles. Perquè la temperatura, com hem dit, és altíssima. És altíssima. El preuat líquid, element, és en les fogueres de Sant Joan quasi tan important com les flames, que converteixen en cendroses tots els monuments. Una aigua que va arribar des dels pous de Villena fa dies, I ja comença la banya, un dels moments més esperats d'esta nit màgica. Ja s'està acostant el bombera, no ho veig bé. I ja està. Ja està esguitant, de bona manera. És que la gent crida, demana, provoca als bombers per a que es banyen, perquè després de suportar aquestes altíssimes temperatures el que volen és refrescar-se i no fan més que dir-lo, saps? Es criden, segurament es diuen de tot, sobretot guapo. Què cosa més sexy que hi ha un bomber? Hi havia bombers molt guapos, sí que és cert. I bomberes, segurament. Mira. Però ara t'he de dir que la força d'eixa màniga és brutal, Jo, que abans te l'explicava un poc en el balcó de l'Ajuntament, un any que vaig retransmitir des d'allà i que vaig provocar també als bombers per a que em banyaren, van alçar la màniga i, com una pel·lícula de ciència-ficció, com si fos, em van tirar la màniga just a la panxa i em van tirar cap enrere de la força, de la potència de la manguera. Mira quina frescoreta més gran que està rebent en aquests moments la joventut que s'acolpa a les tanques de seguretat per rebre un poquet d'aigua, que s'agraís, de veres. Si estiguéreu en aquests moments en la plaça de l'Ajuntament d'Alacant, demanaríeu aigua. De fet, Carolina i jo estem per llevar-nos el micro i baixar a que refresquen un poc. Sí, no? Mira, que diguen ahí en Twitter i en les xarxes socials amb l'etiqueta Fogueres a punt. Si volen que baixem a banyar-se o què. Podem baixar així a la plaça de l'Ajuntament o podem anar d'ací un ratet on es troben els nostres companys Joan López i Sònia Fernández. Que també, que la banyar foguera de la moltes. ceràmica i acabar amb ells la crema d'allà i, per què no, banyar-se tots quatre. Seria això bonico. S'encantaria finalitzar la nit. Seria el millor punt i final. La gent ja està demanant aigua, ens diu María José San Martín a Twitter. Carlos diu, viva Alicante i viva las hogueras de Alicante. Clar que sí, des de Borriana, Castelló. Aquestes fogueres que es remunten a temps immemoriables i que tenen origen pagà i pagès, no? Com tots els solsticis coincideixen també amb això, amb un canvi d'estació, un canvi de collites, a una recollida
gènere, no? del camp. La veritat és que sempre té a veure, no? Sobretot antigament, amb el temps, amb la producció, no? dels horts, del camp. Coincideixen, com diem, amb el solstici d'estiu. Ara, després, l'Església Catòlica ja va assimilar allà Sant Joan. Usar les seues coses. Però bé, la veritat és que aquesta és la millor forma que tenim, perquè només els pobles mediterranis donen la benvinguda a l'estiu, com ho fem, d'esta forma, a nit, amb la nit de Sant Joan, votant les zones, demanant desitjos, avui amb la gran nit de la crema. Quina sort que tenen els alacantins, sobretot, perquè celebren dos vegades, no? Les fogueres de Sant Joan, una més casolana, diguem, una més tradicional, molt màgica, en la rebella de Sant Joan, que celebra la nit del 23 a les 12 de la nit, i que, bueno, pots saltar onades, pots encendre una foguera, pots demanar desitjos, pots recollir flors del camp o d'on siga, que diuen que tenen uns poders aquest dia especials. Vinga, i a veure si Pere Conca s'està banyant també.